La nostra història són les carnes de fantasmes que quedaren estancades en la ruïna i la vergonya. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir la seva història. El nostre por és una sala d'hospital, les retallades decidint la teua sort. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir el seu amor. La nostra vida quotidiana és una càrrega pesada que arrastrem i suportem amb elegància. El nostre límit és una arma carregada que ens apunta per l'espatlla retallant-nos l'esperança. La nostra pena és una pena d'esperar pels detinguts d'aquella vaga general. El nostre límit és una arma carregada que ens apunta per l'espatlla i amenaça amb disparar. I que la sort que ens acompanya siga líquida com l'aigua. De tots els braços que m'explica la rena és la nostra força. Jo te la cante sang i tot i cars amb la voluntat de canvi. Hola, bona nit, estem així en Cocentaina. Jo soc de Muro, però Cocentaina ho ha fet de Visca Muro, de Ole i de Déu en Burumballa, que ho ha fet de luxe, ara Pellicana també, i ara ve la gossa, que la gent tenim ganes de veure la gossa, i això sí que va l'ambient este dels concerts és lo millorero. Sí, que eres de... Ya lo hemos pedido. Estem passant-se de categoria. Això és un festival, però per repetir tots els anys. Millor que el Vinyarroc. Buah, però sense pensar-se-ho. Jo no opino el mateix, que tinc que conduir. Les festes de Pego són lo màxim. I que torneu a Cocentaina l'any que ve. Si voleu. Jo sóc Abril de l'Alqueria. Visca Taranà. Nosaltres de Benimarfull, bueno. Benimarfull, Alcoi, Muro. A tope en la gossa sorda. A full. Estàs benant. Anem junts, és un lote de moment, després quan es farà gran ja no voldrà saber res de son pare, però bé, de moment... Com esteu? Pues bé, com? Superanimat. Home, anem així a veure la gossa. Bona nit. De Cocentaina. Clar. Tope, mamá, te quiero. Hasta no va a colgar, tío. De moment està molt bé, però jo estic esperant a la gossa sorda. Però també venia gent d'Oliva. Tinc amics que venen d'Oliva. Vienen de tots els puestos, això? Nosaltres seguirem venint així tots els anys que feu. Hola, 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 hola! Som morenetes totes, lo milloret de cada casa de Muro. Home, que sí, i no es perden un concert. És el seu aniversari, per favor. Vamos! Convideu-nos a una casalla. I que la sort que ens acompanya siga líquida com l'aigua. De tots els versos que m'escrita la rena és la nostra força. Jo te la cante sang i foc i cars amb la voluntat de canvi. Senzillament per acabar. El cor és una bomba que sempre porta dins. La filla president del cap i coses. La nostra història són les carnes de fantasmes que quedaren estancades en la ruïna i la vergonya. La nostra rostra és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir la seva història. La nostra pena és una pena d'esperar. La nostra pena és una pena d'esperar. És una pena d'esperar. És una pena d'esperar. El cap i coses. Estem passant-se de categoria. Això és un festival, però per repetir tots els anys. Millor que el Vinyarroc. Buah, però sense pensar-se-ho.